Hola, què tal? I molt benvinguts a la secció Els laics parlen de l'Evangeli, avui que és dimecres 2 d'Advent. Diu que en aquell temps Jesús digué: Veniu a mi, tots els qui esteu cansats i afeixugats, i jo us faré reposar. Accepteu el meu jou i feu-vos deixebles meus, que sóc benèvol i humil de cor, i trobareu el repòs, perquè el meu jou és suau i la meva càrrega lleugera. Aquí tot un concepte per viure. Jesús ens diu que tots els cansats i afeixugats que vagin a la recerca de Jesús que reposaran. Per tant, el nostre món, encara que a vegades ens presenta molts plaers i molts descansos i molt oci, no ens deixa descansar. I ens cansem i ens afeixuguem. I necessitem a Jesús que ens faci reposar. I fixeu-vos què diu: el meu jou és suau i la meva càrrega lleugera. I aquest jou suau diu que l'acceptem i que ens fem deixebles seus, perquè és benèvol i humil de cor. És a dir, Jesús, tots els consells, tota la forma de vida que ens dona, no és per amargar-nos la vida, sinó que és perquè tinguem aquest jou suau i aquesta càrrega lleugera. Demanem a Jesús i demanem també a la Mare de Déu que sapiguem ser aquest model de cristians que tant necessita cada entorn de la nostra societat. Que realment sapiguem ser aquestes persones de pregària i de caritat que ens demana, urgeix la nostra societat. I fins aquí els laics parlen de l'Evangeli d'avui.